Una més des del canal de YouTube del Futsal Mataró. Partidàs avui al Teresa Maria Roca, soc Borja Romero, el vostre comentarista de confiança. Ara me gustó allò. València, que ens visita avui al nostre temple, el Marlex Mataró, que ve d'un gran partit a Indústria Santa Coloma, va sumar els 3 primers punts de l'era Niqui de Déu, va tenir un inici complicat davant la Nucía i davant Manresa, però bueno, ja hem tornat a la senda de la victòria, que us podeu passar, però bueno, no passa res. Un altre dia que vingueu aquí al pavelló, pues teniu... Quina paret d'Urilupi, no vol aixeca! Ho ha llegit molt bé. Per Urilupi, Urilupi que deixa per Ricardinho, Ricardinho per Pipa, Pipa dins! Urilupi! Llàstima, Urilupi, que tenien... Bueno, vas, un s'ha d'enfadar. Si el fan cas, cuidar la pivotada. Manuel. Y sacas más a la Laura que a la... Pol Turra, que se'n va que bé! Quina bicicleta, Pol Turra! Cuidado contra València, tira. Torna bé Ricardinho, la bicicleta és bona, Meneses! Tapa bé, Meneses! La Johanna, no tinc proves però tampoc tinc dubtes. Urilupi que ha robat a primera línia, una bola per Pipa, Pipa! Està Lupi! Espera a primera línia, bona pilota dins, la paret que és boníssima, cuida València, cuida la pilota al segon pal, arriba bé! Meneses! Tapa Meneses, espa enorme al port! Aquest València Futsal... Había como 200. Sí. Hombre, a l'Indústria va ser un bon partit, cuidado! La pilota que es passa va cap a dins. Pita l'àrbitre, Lupi... Pipa! Pipa gol! Sempre Pipa gol! Apareix! El 77 per posar-la a l'escai. D'aquesta estratègia, Benovo... La ficava dins Canyi! Gol de Canyi! Gol de Canyi! Marca el segon, el futsal marca Canyi! El primer dia que veiem el sènior aquest any i marca el segon Canyi. L'aguanta bé amb el gos, Manuel, pilota de Turra, que toca per Novo! Pipa gol! Pipa gol! Regalet de Pol Novo perquè Pipa fiqui al tercer.